Hello! Hola! Avui tenim un conte dels sons dels animals. Preparats per story time? Yes? Vinga, som-hi! Story time! Story time! Story time! Story time! I comença. Aquest conte l'ha fet Larry Carl i avui el farem en català, però està escrit en anglès. Comencem. Oh! Això és una ovella. This is a sheep. Què fa l'ovella? Què fa l'ovella? Què fa l'ovella? Bé, bé, bé. Molt bé! L'ovella fa bé, bé. Wow! That's a cow! Una vaca! Què fa la vaca? Què fa la vaca? Què fa la vaca? La vaca fa Yeah, that's a cow! Això són dos ratolins, two mice. Què fan els ratolins? Què fan els ratolins? Què fan els ratolins? Squeak, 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 squeak. Ai, quin soroll que fan els ratolins! Sí. És difícil sentir-los, I veure'ls també. That's a lion! Un lleó! Què fa el lleó? Què fa el lleó? Què fa el lleó? Molt bé! The lion roars. Yes. Woo! Això és un gall. This is a rooster. Què fa el gall? Què fa el gall? Què fa el gall? Sí. El gall fa quiquiriquí! I en anglès no fa quiquiriquí. Sabeu què fa en anglès? Fa the rooster. Això són dos pollets, two chicks. Què fan els pollets? Què fan els pollets? Què fan els pollets? Els pollets fan Això és un ànec. This is a duck. Què fa l'ànec? Què fa l'ànec? Què fa l'ànec? Sí, així fa. This is a dog. Això
Això és un gos. Què fa el gos? Què fa el gos? Què fa el gos? This is a dog. A veure què més tenim. This is a cat. És un gat. Què fa el gat? Què fa el gat? Què fa el gat? El gat fa... Sí, molt bé. Miau, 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 miau. Uau, això és el que fa el gat, sí, molt bé. Això són abelles. These are bees. Què fan les abelles? Què fan les abelles? Què fan les abelles? Ai, que ve una. Au! Ui, que em pica el nas. Això fan les abelles. And this is the end of the story.